aquesta crisi no és estrictament parlant una crisi econòmica, és una crisi que agrupa moltíssimes crisis més. I jo diria que n'hi ha una més bàsica, que és la crisi alimentària, una mica arrel d'aquelles preocupacions que puc tenir sobre temes de qualsevol, també una crisi ecològica, que penso que tots nosaltres en som conscients, i sobretot, una crisi de valors. Si no, ja em diran vostès, si no tenen una crisi de valors, com s'ha pogut plantejar en aquest país la possibilitat d'establiment d'una cosa que es diu Eurovegas? Com se li pot ocórrer a establir quelcom que es diu Eurovegas? Que és l'absoluta degradació, drogodicció, tràfic d'armament, prostitució, negocis bruts, paradisos fiscals, relacions laborals per terra, regals de terreny, i encara hi ha algú que diu que això es pot discutir. Però com han tingut els valors, no ho sabia com va fer aquest llibre, però hauria sortit una cosa de l'obligació, perquè és evident que els valors són tinguts. Per tant, el primer que intenta fer una mica el llibre és fer una síntesi que estem en un món de diferents crisis. Però després, evidentment, el que toca tractar aquí, i és el que es fa més profunditat, és aquella crisi, que en podríem dir econòmica, però que jo diria que sobretot té arrels fonamentalment financeres. Altres crisis han existit, per exemple la crisi del petroli molts anys, però aquesta és una crisi financera. I jo diria que és una crisi financera que té 3 punts neuràlgics, podria tenir més. Un, l'especulació. La famosa especulació que tenalla tota possible activitat i que és la que magnifica la crisi. Potser la crisi no tingui en si mateix un origen especulatiu, però l'especulació el magnifica de mala manera. I no es vol parar l'especulació. Hi va haver un senyor, que finalment s'ha posat molt de moda, un premi Nobel d'Economia nord-americà, que es deia Tobin, James Tobin, que se li va ocórrer dir, escolti, potser aquesta especulació la frenaria si establíssim una petita taxa sobre les transaccions financeres especulatives. Doncs se'n van riure. Molts parlaments, el Parlament de Bèlgica, el Parlament de Canadà, el Parlament de França, han votat la taxa Tobin, tots han votat que no, perquè els especuladors s'han imposat en els diputats i han fet votar que no. Nota curiosa, a l'estiu passat el Parlament Europeu va votar que sí a la taxa Tobin. Em vaig preguntar, mira, quina bona notícia, el Parlament Europeu vota que sí, i després jo vaig saber, havia votat que sí, perquè el Parlament Europeu no té capacitats per aplicar-la, això correspon a cada estat, amb local evidentment. Votar això i no aplicar-ho se'n diu que ara bé sense part. Molt bé. Per tant, això no ho hem tirat endavant. I quan fa un parell d'anys un antic primer ministre britànic, molt millor que l'actual, que es deia Gordon Brown, se li va ocórrer dir que potser valdria la pena que Anglaterra establís la taxa Tobin. Temps li va faltar al ministre d'Economia nord-americà per desplaçar-se ràpidament cap a Anglaterra i treure-li al cap al senyor Gordon Brown aquesta maleïda idea, argumentant que això perjudicaria a l'economia nord-americana. No és veritat, això no perjudicaria l'economia nord-americana, això perjudicaria als especuladors nord-americans, dels quals, tot sigui, el ministre, el senyor Obama, n'és un perfecte exemple. En un diari, que el tinc per un dels més curiosos del món, que és una neura meva, que es diu Le Monde, hi havia una llista de quins han sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units. En 5 casos, ministres. En 2 casos, viceministres. Són secretaris del Parlament. I resulta que llegies aquesta llista i tots 7 personatges, tots 7, abans de dedicar-se a ser ministre de Finances dels Estats Units, tots 7 treballaven a una més que coneguda banca nord-americana que es deia Goldman Sachs. Que no sé si algú de vostès va tenir l'oportunitat de llegir la setmana passada les declaracions d'un directiu que acabava de dimitir de Goldman Sachs explicant l'exemplaritat de la banca a la que hi treballava. Doncs tots 7 ministres hi treballaven, tots 7. Però com vostès saben, en un país que es diu Grècia, hi havia un primer ministre anomenat Papandreou que va recordar que Grècia era la pàtria originària de la democràcia. Va voler aplicar un principi democràtic i va dir consultaré els ciutadans si volen o no volen pagar el deute. A 2 personatges, que m'estalvio de qualificar per rimar les paraules, un es diu Sarkozy i l'altre es diu Merkel, se'ls va ocórrer que això no era la manera de procedir. Immediatament em van destituir en el senyor Papandreou, amb un cop d'estat. Aquí coneixíem els cops d'estat militars, però hi ha cops d'estat finances. I van destituir aquest senyor, i aquí van col·locar de primer ministre grec a un senyor que es diu Lucas Papadimos. Què feia el senyor Papadimos? Treballava a la banca del Goldman Sachs. Però, com segurament vostès saben, també a un altre país, que es diu Itàlia, ens van treure de sobre un senyor que em penso que la gent no apreciava gaire, es deia Silvio. I
I tothom va dir, doncs mira, quin alliberament, ja no tenim en Sílvia. Però resultat, això és rebé que malaltia, perquè el Mario Monti porta 11 anys assessorant a la banca Goldman Sachs. I si per altra banda algú de vostès per casualitat demana una hipoteca, veuran que el tipus d'interès li fixa la Banca Central Europea. Qui governa la Banca Central Europea? Un senyor italià. Com es diu? Mario Draghi. Què feia abans? Treballava a la banca Goldman Sachs. Així està. Per tant, tinc la impressió que el tema aquest de l'especulació i qui hi ha darrere l'especulació l'hem de començar a tractar. És un dels temes que surt aquí i en parlo més. I quin és l'altre tema que surt? Doncs home, també un tema prou interessant, que és que d'aquesta especulació n'han sortit esquitxades moltes banques. Moltes banques que van estirar més el basc que la màniga i han caigut. I què han fet els governs? El que han fet els diferents governs? Els han ajudat. En els bancs els ajuden. Si això li passa a un senyor que té una papereria o una merceria, no pot anar al govern i escolti que la papereria m'ha anat malament, si vostè m'ajuda. No, gent no ho fan. Però en canvi, si els bancs van malament, sí que van decidir els governs i els ajuden. Diuen, no, és que hem d'ajudar els bancs, perquè si no ajudem els bancs caurem i ens abastaran a nosaltres. És possible que d'aquí 4 dies sí, però avui per avui encara no, perquè funciona, i vostès ho saben, allò que es diu el fons de garantia de dipòsits. I suposant que la banca a la que nosaltres dirim els diners vagin a l'any, avui per avui, penso que estan esgotant els diners, però avui per avui el Banc d'Espanya, a través del fons de garantia de dipòsits, ens garanteix els primers 100.000 euros que tenim en compte corrent. Algú dirà, home, i si en tinc més de 100.000? Mira, si en tens més de 100.000 és que en tens molts, això d'entrada. Però, per altra banda, sempre hi ha la possibilitat de que posi 100.000 en un banc, 100.000 en un altre, i immediatament hi han desgarantits els 100.000, no és bastant complicat. En canvi, què hem fet? Hem anat a salvar, particularment a les banques. I hem posat molts i molts diners. No parlaré, perquè encara són temes en transició, del que passarà amb la Caixa de Catalunya, què passarà amb Bonim, què passarà amb el Banco de València, què passarà amb com es diu que d'altre, Caja de València, Molt bé. Però en canvi sí que ja puc explicar una cosa perquè és un cas tancat, és el que passarà a la Caja de Castilla-La Manxa. La Caja de Castilla-La Manxa va fer un forat enorme. El govern espanyol, per protegir, va anar i va col·locar 3.900 milions d'euros. Què són 3.900 milions d'euros? 3 vegades més que el que el govern espanyol li suposa pujar les pensions. Algú de vostès l'any passat es hauria trobat amb pujar les pensions. Doncs bé, el govern no pujant les pensions estalvia 1.300 milions d'euros. Però resulta que en té 3 vegades més, 3.900, per un plenar el forat de la Caja de Castilla-La Manxa. Per què la Caja de Castilla-La Manxa ha tingut aquest forat? Home, perquè els administradors no ho feien prou bé. I almenys se'ls hi ha detectat 2 defectes importants. El primer, que aquests directius, en lloc de donar crèdit a la gent, acostumaven a donar-se crèdit ells mateixos, i a més no els retornaven. I finalment, una altra cosa que va fer aquesta Caja de Castilla-La Manxa va ser fer una immensa inversió construint un aeroport a Ciutat Real, amb el qual em penso que no havia enterrat mai. Molt bé. I qui eren els responsables d'aquesta manera d'actuar? Doncs, segons sembla, el president i el vicepresident de la Caja. Com es diu el president? Juan Pedro Hernández Montó, un nom poc conegut, però si revisem el seu expedient veurem que aquest senyor, fins al 20 de novembre de l'any passat, fins a les eleccions, era senador del PSOE i membre de les comissions anticorrupció del partit. Però també hi ha un altre personatge destacat, que és el vicepresident. Com es diu el vicepresident? No ho sé segur, penso que es diu López de Hierro, però tampoc ho podria assegurar. Per tant, se me'n fa que es digui López de Hierro o una altra cosa, perquè m'hi ha pres molt bé el nom de la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partit Popular. De manera que, esclar, val la pena saber què ha passat amb la banca i com aquesta crisi, per una banda, té a veure amb l'especulació, com per altra banda, té a veure amb el funcionament de la banca, i com, en tercer lloc, té a veure amb una altra cosa molt important. A mi m'obsessiona fa molt temps, i es diu frau fiscal. Es diuen que les retallades són necessàries. No són retallades, necessàries. Són voluntàries. Si hi hagués voluntat, no hi hauria retallades. Uns companys de la Pompeu Fabra, dirigits per un professor, que molts de vostès coneixen, perquè està molt ficat en aquests temes, i que es diu Vicenç Navarro, van elaborar un estudi sobre el possible frau fiscal a Espanya. I en aquest estudi feien constar que, d'acord amb les seves estimacions, els diners que s'evadien d'impostos a l'estat espanyol suposaven 80.000 milions d'euros a l'any. Clar, per fer-nos una idea, què pugen les pensions d'Espanya? Si sumem les pensions de jubilació, les de llarga malaltia, les de viduïtat i les d'orfandat, que són les 4 més importants, a Espanya això li suposa una despesa de 115.000 milions d'euros.
I resulta que el frau fiscal ens